qué la gent ha de votar solidaritat en aquestes eleccions, on seran molt presidencialistes i una part de l'electorat independentista pot tenir la temptació respectable de votar directament a Convergència i Unió. Té vostè algun dubte que si Solidaritat Catalana per la Independència té 68 diputats sobre el procés d'independència? De la mateixa manera que el Partit Nacional Escocès, al tenir majoria absoluta, ha fet el procés d'independència i acaba avui amb un acord amb el primer ministre britànic de convocar un referèndum? No hi ha cap dubte d'això. Té la mateixa seguretat en el cas de Convergència i Unió tingui 68 diputats? Ah, que no. Doncs per aquesta raó és important que la gent voti Solidaritat Catalana per la Independència. Perquè si tot el sou se'l posa en una sola cistella, que és la de Convergència i Unió, que no fa ni un mes defensava el pacte fiscal amb Espanya. El pacte fiscal amb Espanya. I pactar fiscalment en Espanya és totalment contradictori amb separar-te'n d'Espanya, o una cosa o l'altra. I no fa ni un mes defensava el pacte fiscal amb Espanya. I té el senyor Duran Lleida a dintre. I té com a consellera de Justícia la senyora Fernández Bozal. I etcètera, etcètera, etcètera. I diu aquestes declaracions contradictòries cada dia. Per què és important llavors? Perquè votar per Solidaritat Catalana per la Independència, i quanta més representació en tinguem, més podrem fer pressió a Convergència i Unió perquè el procés sigui d'independència i no de cap altra cosa.